Primera visita avui a Menorca de Maria Salom, des que és delegada del govern. Durant la reunió mantinguda amb el delegat insular i membres dels cossos de seguretat, Salom ha constatat que, tot i que l'any passat s'incrementà un 6% el nombre de delictes de Menorca, aquests varen ser, sobretot, petits robatoris. A més, ha recordat que es produïren durant els mesos de major afluència turística. La delegada del govern és conscient que també seria necessari incrementar la plantilla de policies, una petició que ja ha fet el ministre de l'Interior, Juan Ignacio Zoido. Fa falta incrementar aquestes dotacions perquè a gent de distints endrets de península pues els compensi venir aquí, per exemple, a la illa de Menorca. I també el que han comentat és que a reforços és necessari que ja no només venguin a temporada d'estiu 3 mesos, sinó que tenen que ser ja 4 o 5 mesos, perquè cada vegada la temporada s'està allargant un poc més aquí.